Bueno, nada es fácil, pero ellos deciden que quieren presentarse o no para ejercer de representantes de la gente, con lo cual va implícito en esa decisión suya el hecho de resolver un problema que no es fácil, pero que debería ser competencia de ellos. Es que lo decías tú, es que las imágenes de Inca son tremendas. De todas maneras, Rajoy habla de mostrar toda la solidaridad que seamos capaces de mostrar con Grecia. Y después hay una cosa que dice, habla de comisiones, de reuniones, de operaciones, de puestas en marcha. Pero es que ¿cuántas comisiones ha habido? ¿Cuántas reuniones de último momento? Llevamos 9 meses o más de un año con esta historia. Mucho más. Mucho más de un año. Yo entiendo que no se puede ir a la buena de Dios y hacer esas cosas, pero lo vimos, por ejemplo, con la asociación, con esta asociación de bomberos, que van a recoger a gente para ayudarles a llegar a la costa. ¿Y que fueron detenidos y que tuvieron que pagar una multa de 500 y pico aquí euros. Aquí está, o sea, encima de que puedes toda voluntad, porque estaban en aguas turcas. Te encuentras luego. Hay una frase que es brutal, Cadic, que es un Pablo Cadençal, diu, una enorme dificultat en estos momentos gestionar aquest tema. Això és fals i mentida. És a dir, és una enorme dificultat fa molt de temps i els governants no han estat posant-se la feina que tenien davant. Perquè si gent moria a les plages i a la mà aquí del Mediterrani i no s'ha arbitrat res. A l'enrevés, des del nord d'Europa, de nord a sud, el que havien de fer, però que ells no entrassen. Per això jo, de fa de vegades un quart, que el problema és el fracàs de la política de moviment de... Schengen ha fracassat. I, lògicament, s'ha volgut mesclar, segons quines qüestions, el dels refugiats o el dels immigrants. I el problema és saber separar aquestes dues coses. I aquí s'havia d'haver actuat a bloc perquè no afectassin els tits que té Europa en aquest sentit. Xerra molt bé, però actua molt malament. De fet, ja que parlem d'immigració així més en general, no només concretament la situació dels refugiats, aquesta crisi de refugiats sembla haver despert la xacra de la xenofòbia amb aquest col·lectiu, però també, com dèiem, amb d'altres. N'hem vist casos a Alemanya, però també d'altres ciutats, uns casos que també hi ha una xenofòbia que també li demanaven per aquests casos que darrerament hem vist. Veiem, per exemple, un exemple de fa uns dies a Madrid, en plena capital, com uns seguidors, sembla d'un equip de futbol, ridiculitzaven d'aquesta manera aquestes atlotes. Aquests seguidors no tenen fills o que rebin el seu exemple, o germans petits que vegin el que fan els grans. Això és l'educació que li estem donant a les properes generacions. Sí, és una vergonya, és totalment vergonyosa. És una vergonya, és una vergonya, i vull un compatriota d'ells, un altre jove, que era holandès, ell mateix recriminava aquesta actitud, que eren una minoria, que potser eren 15, 20, 30, 40 persones, i que estaven pagats del que havien fet els seus compatriotes en aquest sentit. El que passa que se va donar, també avui s'ha donat una altra ciutat. A Roma. A Roma. També uns seguidors d'un equip de futbol. Però mira aquestes imatges, Jaume. I aquí és el de Roma, però és que hi ha moltíssima gent que està veient l'escena al voltant i que tampoc té nada. No graven. Graven. Se limiten a gravar. És tremendo. Jo és que crec que no té paraules. Si Europa és la que va donar lliçons de cultura per al món, està ben arreglat. A mi el que m'agradaria destacar, sobretot, és a dir, moltes vegades te dius, és el PSV, és aquest equip de futbol. No. Això és generalitzat. I és que també hi ha imatges de aficionats espanyols en altres indrets fent coses semblants. Per tant, són 4 o 5, però realment són unes actituds que són deplorables totalment i gent que va a veure un espectacle que és l'esport. Però sobretot, a part d'això, és la gent que està allà mirant sense fer res. Estem en una societat en la qual és terrible. És a dir, m'estimo més agafar el mòbil, gravar i penjar, que no pas actuar, recriminar i defensar. És igual de culpable, el que està gravant, igual de culpable que el que està pagant. A més, el Codi Civil, i m'imagino que succeeix a tots els països igual, ens obliga, davant de qualsevol amenaça o de violència, a actuar per defendre la persona que està rebent el mal. A veces es que se nos olvida que la solidaridad no es solamente dar, sino también es respetar los derechos de todos, ¿no? Respetarnos los unos a los otros y darnos cuenta de que en esta Europa, o la Europa por lo menos que queremos, no puede haber ciudadanos de segunda. No puede ser que los refugiados o los inmigrantes que están llegando sean considerados de segunda, ¿no? Con menos derechos y, por tanto, justamente que unos pocos radicales o los que sean tengan este derecho. Podríem discutir un poc. El sistema és que si tots actuar som iguals, perquè aquí se'n diu tots els drets igual, tal qual. Això és un espai on hem de conviure bé i tothom ha de saber les normes. Aquests estudis cadençals
que poden explicar com realment podria ser això, és el que haurien de ser les normes aquí. El que no pot ser tampoc és a Balcana. I repeteix, una cosa són immigrants i una cosa són refugiats. No per, diguem, almenys aquest d'això.